Hola, bon dia. Anem a veure què passa amb les vores de les cel·les del LibreOffice Calc, que és una mica emprenyador, ¿vale? És diferent amb diferents programes i aquí amb el Calc suposo que com en tot, quan ens hi acostumem, serà fàcil, però de mentre emprenya una mica. Selecciono una cel·la o un conjunt de cel·les i aquí selecciono la mida com vull el que sigui la línia i aquí selecciono on vull les línies. No, ho he fet malament. Primer selecciono les línies, quines vull que apareguin, per exemple, només les de fora, i després li dic si les vull molt gruixudes, finetes, puntejades. Selecciono quines vull. Abans havia posat les de fora, ara vaig a posar-les totes i puc canviar-les i dir-li ben gruixudes. Fins que no m'aparto no veig clar el que estic fent. Llavors, què passa? I puc fer que només es veguin la de l'esquerra. Seleccionar una àrea i dir la de l'esquerra diferent. O seleccionar una àrea i dir que vull només les verticals. O les verticals i les de fora, etc. Puc triar totes les combinacions. Ara bé, moltes vegades voleu la de fora d'un gruix i la del mig diferent. I això és una mica emprenyador. Es pot fer amb la mayúscula, puc fer coses, però crec que el més fàcil és que aneu aquí. Seleccionem l'àrea, botó dret, format cel·les, que també ho tindrem per aquí pels menús, però format cel·les aquí, i aquí s'obre un menú que hi ha tota coses que puc fer amb les cel·les, i el que busco ara és la de vores. I quan tinc la de vores, aquí m'entenc més. Primer, per exemple, posem-les totes. Les posem totes amb aquesta línia. Anem a canviar el color, ja que estem aquí podem canviar el color, anem a fer-les blaves i fines. D'acord, ara me les ha fet totes blau i finetes. Selecciono, botó dret, format a les cel·les, i ara tinc la de fora, només la vora exterior, però tinc també aquesta, vora exterior sense canviar les interiors. Doncs, si ara vull fer que la de fora sigui doble i que en lloc d'aquest blau sigui aquest blau més fosc, apreto aquí, vora exterior sense canviar les interiors. Clic, d'acord, ja he aconseguit que la línia de fora sigui diferent que la de dins. Potser es pot fer amb el menú per aquí, però jo crec que per allà és la manera més fàcil. Seleccionar, botó dret, format a cel·les, pestanya vores, poso primer les de dins i després poso la de fora sense canviar les interiors. I ja està. Ens veiem en propers vídeos. Fins aviat.